Hola a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes al canal de Lleonia Playmobil, el vostre canal sobre Playmobils en català de confiança. Avui us porto una referència turbulenta i de dubtosa moralitat. Sí, amics i amigues, avui us porto la referència 3162. Aquesta referència que podeu veure en pantalla, que consta, doncs, d'una escena conformada per dos mafiosos, un cotxe de gàngsters, perquè sí, no deixen de ser gàngsters, ara veurem, i una sèrie de complements. Bé, comencem per al principi, si us sembla bé. Us puc informar que aquesta referència és de l'any 2022, aquí podem veure, doncs, el catàleg. Vejam si el despleguem junts. Mireu, doncs, aquesta referència ens ho indica la emoticona. Es tracta, doncs, de la temàtica de policies, de policies, però aquests no són els policies, sinó que, segons Playmobil, són els dolents, que són aquests mafiosos. Bé, mirem les instruccions. Vejam quines instruccions, més maques. Aquí, doncs, ens indica el contingut d'aquesta referència. Podem veure el cotxe, els dos mafiosos, els complements, ara ho veurem. I bé, és de muntatge simple. Mirem el revers de la caixa, que en alguna ocasió ja he dit que és una de les meves parts preferides a l'hora de col·leccionar Playmobils, que és mirar, doncs, a veure com estan repartides les figures. Podem veure, doncs, dos mafiosos, un que va vestit... Els dos molt elegants, s'ha de dir. Un va vestit de blanc, l'altre va amb un tratge negre clàssic. Aquí podem veure una sèrie de bitllets que segurament, doncs, han substret d'algun banc. Aquí podem veure, doncs, una corda amb dos ganxos per arrencar una caixa forta i la joia de la corona, que és aquest tros de cotxe. Quina passada! Ara el veurem amb més profunditat. Si us sembla bé, començarem, doncs, per als dos mafiosos. Començarem per al meu preferit dels dos, que és aquest senyor d'aquí. Vejam si vol enfocar aquest senyor d'aquí. Quina passada! Podem veure, doncs, que va amb un tratge de color blanc, botes blanques, una camisa interior blau, amb aquesta corbata que ens sembla el trencadís d'en Gaudí, i, doncs, va equipat amb unes ulleres de sol que li donen un look misteriós, un barret de color blanc, vejam si enfoca, un barret de color blanc i dues pistoles. Per què són les pistoles? Potser són d'aigua, qui sap. Mireu, quina passada. Ara sí que ho veieu bé, Molt bé. Aquest potser seria, doncs, el que efectua les ordres, però dins del meu cap aquest és el que les ordena. Per mi, dins del meu imaginari, aquest és el cap mafiós. Mireu, amb aquest tratge de color negre tan xulo, un gorro també de gàngster típic, també va d'incògnit amb aquestes ulleres de sol, i vejam què porta la maleta. Vejam. Nyec. A veure si ho aprecieu. Bitllets! Porta bitllets! Possiblement per comprar, doncs, més Playmobils. Ja m'anirien bé. Que xulos. Podem veure, doncs, que són bitllets de Playmobil. Això serà difícil que enfoqui. A veure, ensenyem un. Mireu, aquí tenim un dels grossos, un dels 500. D'aquests se'n veuen poquets. I ara sí, arribem a la joia de la corona d'aquesta referència número 3162 de la temàtica de policies i gàngsters, que és aquest tros de descapotable esportiu. Mireu quina passada.
Podem veure que té uns tons foscos, grisencs, que ens seran de gran utilitat per moure'ns per les tènues carreteres i carrers de la Chicago dels anys 50, 60 o potser de més endavant, perquè sembla ser que aquest model, aquest cotxe, és relativament actual. De fet, si algú als comentaris em pot dir o em sap dir quin model pren de referència o, vaja, en quin cotxe està inspirat, doncs ho pot dir i jo ben segur que ho llegiré. Bé, insisteixo que aquestes enganxines li donen un toc esportiu que sense cap mena de dubte doncs, doten el cotxe d'un caràcter més actual. I mireu si és actual que si accionem aquesta palanqueta d'aquí, com podeu veure que té aquí en els seus baixos, s'activen unes llums, uns focus, que seran de gran utilitat per orientar-nos entre els carrers foscos. Bé, aquest cotxe, sense cap mena de dubte, tampoc pot prescindir d'un maleter que els nostres amics gàngsters segur que els hi serà de gran ajuda per amagar-hi, per exemple, la maleta que us he ensenyat anteriorment, o bé per enganxar-hi en un extrem un ganxo i l'altre el podríem enganxar a la porta d'un banc o d'una caixa forta per intentar pescar alguna cosa. Des del canal de Lleonia Playmobil no ens fem responsables de les conseqüències que puguin passar. Aquí no estem donant idees, d'acord? Bé, una última ullada a aquest tros de cotxe, aquest descapotable que, insisteixo, és una autèntica passada. Tot i que a mi, ja ho sabeu, m'agrada molt, estic més versat en les referències de pirates o de cavallers, de tant en tant una referència moderna sempre és benvinguda a la col·lecció. Fent una última ullada a la caixa, aprofito per acomiadar el vídeo i recordar-vos que tots i totes sou benvinguts i benvingudes, mireu aquí aquestes escenes, i us animo a subscriure-us al canal d'aquest d'aquí, el de Lleonia Playmobil, o bé també a l'Instagram, @LeoniaPlaymobil, o al Twitter, LeoniaP. En fi, això ha estat tot. Moltes gràcies per veure el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu! Ei, com estem? Sí, t'estic parlant a tu. Som els del vídeo, exacte. Suposo que et recordes. Mira, serà només un moment. Et demano que em dediquis 1 o 2 minuts al teu apreciat temps. Para bé l'orella perquè no ho tornaré a repetir. Un ocellet ens ha dit en Jou i a mi que has vist el vídeo. Espero que t'hagi agradat. Però que no has deixat el teu m'agrada, ni tampoc t'has subscrit. I és clar, com et pots imaginar, en Jou i a mi, el fet de que et dediquis a passejar-te pel canal fent això que fas no ens acaba d'agradar. Escolta, si t'agrada el contingut, què et costa ser una mica amable i prem el botó de m'agrada i el botó de seguir, oi, Jou? Tranquil, és un home de poques paraules. En fi, espero que ho facis o si no t'haurem de fer una visita i creu-me que no seria plat de bon gust per cap de nosaltres. I espero que ja hagis vist les col·laboracions amb el canal de la Batcova i el canal d'en Druli. Crec que et poden agradar, sí. Bona gent, en queden pocs com ells. En fi, hem de marxar. Gràcies pel teu temps i per veure el vídeo. Records de la família. Ciao. He dit que ciao!